Inaugurem nova secció, Meme Review. I ho fem amb aquest meme que va inundar les xarxes ara fa unes setmanes. Probablement el teu amic te l'ha passat dient: mira quin meme és bo, a sobre té molta física darrere, segur que fa molta gràcia, mira, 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 mira. I tu vas haver de respondre: sí, fa molta gràcia. No estàs entenent res. Doncs bé, avui, dues setmanes més tard, o tres setmanes o quatre setmanes, del buit del tot ve el teu rescat. Avui expliquem l'experiment de la doble escletxa. Imagina't tu, de bon matí, menjant les teves torrades amb tomàquet i formatge deliciós en un taburenga i escoltant el teu podcast català de referència, Gent de Merda, de Coses Modernes, tranquil·lament, mentre els ocells piulen en harmonia per la finestra. Fins que, de sobte, el teu veí es comença a posar la tele a tot drap i posa La Isla de las Tentaciones. I el Christopher, o el Hugo, no sé quin ja ara mateix, comença a cridar: Estefania! I tota la teva tranquil·litat se'n va a la merda. El teu tinglado rebenta i el teu timpà també. Quina és l'única cosa que una persona raonable podria fer en aquesta situació? Òbviament, agafar la pistola que portes preparada per si algun dia es declara l'adduï de manera inesperada. Agafes la teva pistola i te'n vas a la paret del teu pis del Raval, que és literalment paper de fumar, i de sobre aquesta té dues escletxes, té dos forats pels quals tu apuntes amb la teva pistola de balins. Dispares, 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 dispares a la tele del teu veí. Com la paret no té dos forats a través dels quals pots fer passar les teves bales, és claríssim que en aquesta tele hauran aparegut dos forats. La tele, òbviament, haurà petat, haurà rebentat, no quedarà ni isla ni islo, i al teu veí li haurà quedat claríssim que en aquest apartament només mirem plats bruts. Tanga t'adona, veneno! Veneno t'adona la tang! Què hauria passat si en lloc d'una pistola de balins haguessis utilitzat una pistola làser, com per exemple les de Star Wars? Saps que el làser en realitat és llum, és una ona electromagnètica. Si tu haguessis repetit aquest mateix experiment, hauria estat una cosa que els científics del segle XIX ja van fer. S'anomena l'experiment de la doble escletxa. Hauries trobat, en lloc de dues taques, un conjunt de franges, algunes més brillants que altres i la més brillant de totes al mig. La llum, quan dispares amb ella, no trobes dos taques, sinó franges. Això en realitat és una cosa que li passa a totes les zones, també li passa a les zones del mar. I és que realment les zones poden anar per dos forats alhora, poden anar pels dos llocs alhora, com per exemple la llum pot fer-ho, i quan arriba a la pantalla, en lloc de fer dues taques, fa aquest seguit de franges. I si ho féssim en lloc de llum amb electrons? Sabeu que els electrons són partícules molt petites, com balins, però molt, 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 molt petits. Doncs bé, els científics també van intentar fer un experiment com aquest amb una pistola d'electrons, fer-los passar per dues escletxes. Podríem pensar que els electrons són com balins i, per tant, farien dues taques. Doncs bé, van intentar-ho i la naturalesa els va fotre una bufetada a la cara. El que van veure quan van disparar una pistola d'electrons no van ser dues taques, van ser les franges. Els electrons s'estaven comportant com a ona. Però què vol dir això? Vol dir que els electrons podien anar pels dos forats alhora? No, un electró ha d'anar per un forat o per l'altre. És una partícula, no es pot dividir, no pot anar per dos llocs alhora. I jo et diria, efectivament, tens tota la raó. Podries intentar agafar una mena de càmera molt transparent que et digui, apuntant a una de les dues escletxes, a un dels dos forats, si per allà estan passant electrons. Doncs molt bé, agafes la teva càmera i comences a fer fotos. Veus que efectivament els electrons estan passant per una de les dues quan tu hi fas fotos. No estan passant per les dues, no passa mig electró per allà, no, el veus sencer. I de sobte, gires el cap i a la pantalla ja no apareixen les franges de les ones, apareixen dues taques. És a dir, quan tu estaves mirant si algun dels electrons havia passat per alguna de les dues escletxes, has perdut la possibilitat que es formessin franges, han començat a aparèixer taques. Què ha passat? Doncs que amb la llum de les fotos que estàs fent-li als electrons, la llum que els estàs enviant per fer-li les fotos, te'ls has carregat i has impedit que poguessin, d'alguna manera, arribar a formar les franges que feien quan tu no els estaves pertorbant. Ara, podries dir, vale, i si agafo una càmera menys intrusiva, alguna que s'escarregui encara menys i potser puc aconseguir no pertorbar-los i aconseguir que facin franges? Doncs molt bé, fas això, agafes una càmera cada cop menys sensible i el que trobes a mesura que vas baixant la sensibilitat de la càmera és que efectivament el segueixes veient, el segueixes veient, el segueixes veient i segueixes veient les dues taques fins que arriba un punt
en què ja no els veus. I aleshores gires el cap i tornes a veure les franges. És a dir, quan mires els electrons i saps per quina escletxa estan passant, veus dues taques, com si fossin partícules normals i corrents. I en canvi, quan no els mires o mires amb una càmera suficient poc sensible com per no poder distingir si realment estan passant per allà, veus les dues franges, com si fossin una ona. Realment aquest és un resum una mica teòric i m'he ficat bastant poc en el merder. Haurien moltes preguntes que realment ens haurien de fer, com aquest experiment realment el podríem fer a la realitat? Aquestes serien les úniques conclusions que podríem treure d'aquest experiment? Realment les partícules són ones i partícules alhora? Què vol dir això? Doncs bé, això són realment molt bones preguntes, però avui no les farem. Avui l'únic que volíem fer és entendre aquest meme. Si voleu saber-ne molt de més, tota aquesta informació l'he tret de les Feynman Lectures on Physics, el volum 3, que és una gran introducció per la mecànica quàntica. Ens veiem. Bons memes!